El baluard de Santa Llúcia va acollir ahir l'entrega de la medalla d'or de la ciutat d'Eivissa, una cerimònia que va comptar amb la presència de la presidenta del govern balear, Francina Armengol, on la sanitat pública va ser la gran protagonista. La corporació ha decidit enguany per unanimitat entregar el guardó a l'àrea de salut d'Eivissa i Formentera. Bàsicament per dos motius. El primer i fonamental, per el treball desenvolupat durant aquests terribles mesos de pandèmia, y el segundo lugar por todo el camino recorrido por el área de salud desde su creación. I és que massa sovint només m'han recordant dels professionals sanitaris quan ens toca de prop i la salut ens falla. En definitiva, un reconeixement per un equip de metges, infermers i zeladors que sempre hi són quan fan falta. Aquesta medalla no és el reconeixement a una individualitat, sinó ben al contrari, és el reconeixement a una feina d'equip, a la millora contínua per arribar més ràpid i millor als moments més delicats de la vida de les persones, els moments en què en falta la salut. 8 professionals de diferents unitats recolliren la medalla en representació dels més de 2.000 treballadors que té l'àrea de salut, però només un d'ells agafa la paraula per explicar el que s'ha viscut a Can Misses durant els temps de confinament. Una vegada em va dir una filla d'un que es trobava molt malament. Em va comentar que el tractessin molt bé, perquè havia sigut una molt bona persona. I jo he vist a personal d'infermeria auxiliars, les he vist cantar per animar els malalts, les he vist sortir a buscar un Aquarius perquè era l'únic que li venia de gust prendre un malalt que estava molt desanimat, les he vist plorar en la mascareta, les he vist en alegria amb el que sortia en el vídeo perquè donaven una alta. Els professionals, però, volen deixar de ser els protagonistes i demanen senyes a població. Canvio medalla d'or per responsabilitat, perquè m'agradaria que la societat prengués una mica de responsabilitat i dir, portem les mascaretes, guardar la distància, totes les mesures preventives de les que estem parlant. A mi m'agradaria que això continués, perquè no s'ha acabat.